Hola, som quart Pedraforca i avui us ensenyarem com fer un experiment. L'experiment es diu pintar amb llet. Aquest experiment serà molt divertit. Els materials que necessitem són una tela, un aro i llet. Colorant alimentari, sabó i balets per les orelles. Com ja sabeu, el sabó és un antigreix. I com que la llet té molt de greix, ha passat això. Com que el sabó és antigreix i la llet té molt de greix, ha fet que el greix s'escampi. I com la llet també ha xuclat el colorant, ha fet que s'escampi tot. I això és tot. Hem disfrutat molt fent aquest experiment. Hem après moltes coses i ens ha agradat molt. Si us ha agradat, ja heu vist les instruccions per fer-ho a casa. Potser el primer cop no us sortirà bé, però si ho torneu a intentar, segur que sí. Us animem a fer-ho. I sobretot, no us oblideu